la pondremos donde no llego jamás. Y que más chip ven yo. Ah, sí, que no corre. Sí, sí, sí. No corre, ya ven yo. Pues sí, en la república. En España las coronas terminaron su misión. La República nació y debemos respetarla para ser buen español. Aurora, quina nit hem passat? Tot el vespre amb la ràdio posada i després donant tops pel llit. Sí, tots hem passat la nit amb ella, però ja està, hem resistit. Barcelona no s'ha sublevat i això és èxit, el poble. Jo no cantaria victòria. Quan s'encén una metge sempre acaba de fer foc. I no tot arreu ha passat com a Barcelona. En alguns indrets han tingut èxit. I ja veurem fins on arriben. Però és normal que els poderosos es resisteixin al canvi, a perdre privilegis. Ja sabíem què podia passar. Però hem guanyat. Ens han mesurat les forces i som més, amb més valentia, amb més motius. Sí, i amb menys a perdre. I no sé si això et dona la victòria. Dona, t'has estat ben pessimista avui. Home, Aurora, Barcelona ha resistit, però encara se senten els timbals de guerra. La República ha arribat per alliberar-nos de les lluites en què ha viscut sempre aquest país. I ja veuràs com ara ens aportarà acords en què tots i totes podrem viure tranquils. Tu ho has dit. Aquest maleït país sempre ha estat en lluita pel poder. I jo no tindré estudis, Aurora. Però el que han hagut de viure les nostres àvies ho sé molt bé. I sempre han explicat guerres, dictadures i la misèria en què es queda el poble. I què hem de fer? Viure amb por? Continuar amb la diferència de drets i divisions de classe només per haver nascut en una casa o una altra? Mira, Teresa, tu i jo sempre hem fet el mateix. Hem jugat i hem cregut pels mateixos carrers, hem vist els mateixos paisatges, hem sentit els mateixos sons. I tot i així sempre hem sabut que les oportunitats que tindríem serien diferents. I no per estudiar més hores, treballar més o tenir més gràcia, sinó pel simple fet d'haver nascut entre unes o altres parets. És aquest pensament teu, de veure'ns iguals quan no ho hem estat mai ni el dia en què vam néixer, el que et fa especial, el que m'admira de tu. I també és el que em fa por, perquè els teus privilegis, que tu comparteixes i que creus que han de ser per qui se'ls guanyi, la majoria els vol retenir, sense mereixer, sense suar-los i a costa de tot i també de tothom. Doncs tenim molt a favor perquè tenim molt a guanyar. I encara més com a dones. Ara és l'hora de les nostres reivindicacions, de la lluita per la llibertat de les dones, per la nostra igualtat, i no ho fem soles. La nostra lluita està per tot arreu. I això ens dona la força i el dret. Ara el poble sí que som tots. Doncs preparem-nos per la lluita, obrera i feminista! Compañera, no vayas a trabajar, deja quieta la herramienta, que es la hora de luchar. A la huelga 10, a la huelga 100, a la huelga madre yo voy también, a la huelga 100, a la huelga 1000, yo por ellas madre y ellas. Nos vamos a levantar todas las trabajadoras codo a codo por el pan. A la huelga 10, a la huelga 100, a la huelga madre yo voy también, a la huelga 100, a la huelga 1000, yo por ellas madre y ellas por mí.
Què fas així vestida? M'he llistat, Teresa. Marxo amb les milícies al front. Que s'atardeixi, però que estàs l'era o què? Teresa, no. Ni de receta ni de l'asilo. N'estic farta de la guerra i de les vostres idees d'anar a salvar el món fusell en mà. Per què en saps tu de disparar? Si em diguessis d'infermera, és que ni així, que les bombes cauen a tot arreu. Tu m'has dit, les bombes cauen a tot arreu i ens estan matant mentre dormim a casa nostra. No et sembla prou motiu per anar a defensar-nos? Però que no ho sents? Les dones no en sabem res de la guerra, de disparar, del camp de batalla. I el teu home sí? Qui potser ens ha viscut mai cap? Però ells tenen força física. A més, han fet els quintos, tenen alguna idea del món militar. Tu no has treballat al camp, no has caçat conills, ni has fet la matança del porc. Mira les mans. Tot el que fan servir són el guix de la pissarra. Entenc que és un disbarat. Ho entenc. Estic tan espantada i preocupada com tu. Però es necessita gent al front. I m'entrenaran, em prepararan abans d'anar-hi. Me'n sabré sortir, pots estar-me segura. He sentit a dir que hi ha unes bibliotecàries que porten llibres al front. En diuen bibliobús, podries mirar d'anar amb elles. Elles, com les infermeres militars o les que no aneu al front i us quedeu aquí, cuidant dels camps, els nens i els avis. Són necessàries, però jo vull i puc anar a primera línia. Ho necessito i ho necessitem. Per la república! Teresa. Em deixeu sol. Què puc fer jo aquí tota sola? Tal com estan les coses, ja ni el consol de resar. Ni la fe no ens queda. La festa de ningú te la pot tenir. Una altra cosa és l'Església i el clero, que no són més que mortals de carn i os, que s'aferren al seu poder i a la seva posició. I sí, la fe els afecta, però per molt que visquin entre nosaltres, mai hem volgut ser part del poble, sinònims dels senyors. Però saps que no tots són així. L'Ignasi, el fill de la Paquita, sempre ha estat un rector humil amb un discurs d'esquerres. No els pots posar tots al mateix sac. I per això ningú dels nostres l'ha anat a trobar. I també per això ha estat el primer en treure's l'hàbit i anar a lluitar amb els de la seva classe quan els seus superiors han abandonat el ramat del qual tant parlen. I ha marxat allà i no el conec. O et penses que els feixistes no maten capellans si no pensen com ells? Mort, matar, fusell, guerra. Acaba de començar i ja està tot sec i llarg. Teresa, mira, a vegades per salvar un bosc serà de cremar una casa. Thank you.
Crec que no havia arribat a imaginar en cap moment com seria el front. Però si ho hagués fet, segurament no hauria arribat a descriure-la així. Malgrat l'alçada, és impossible veure-la. I això em fa sentir ignorància de casa. A Barcelona, durant la instrucció, el veia. Des dels camps on feien tir ens acompanyava de fons. Blau, unint-se en una fina línia pel cel. Som en una serra, de Guadarrama, em diuen, prop de Madrid. A la capital hi ha una gran resistència republicana contra les forces franquistes i nosaltres des d'aquí dalt protegim les preses d'aigua perquè puguin continuar lluitant. Els ànims són com els que teníem a Barcelona i això fa menys feixuc que el record de casa i la família. Al meu batalló són força noies, la majoria de la mateixa edat, i ens portem molt bé, també amb els nois. I com que de moment les tropes franquistes no han atacat les nostres posicions, els dies són tranquils, entre jocs de cartes, guàrdies i força cançons. Parlem molt del futur, del país que volem construir, de totes les llibertats que esperem implantar. No estem sols, i tot i ser els més joves d'aquí, tothom pensa com nosaltres. Inclús n'hi ha que són anarquistes i encara pensen en llibertats molt més grans dels que m'hauria pogut imaginar mai. Saps? M'he quedat parat de la quantitat de brigadistes internacionals que estan arribant. La nostra lluita, Teresa, no és particular, és mundial. A tots els països, homes i dones es senten cridats a venir per lluitar contra el retrocés i la repressió que volen implantar els feixistes. Probablement pensis a llegir-me que tinc el cap ple de pardals. Però ja saps que aquests ocellets sempre han lluitat i somiat perquè volen ser lliures. La teva estimada amiga, Aurora. Des del primer dia el poble va quedar en un silenci trist. Aquí arriba l'alegria i l'esperança a les vostres cartes, però no som capaces de fer la fruita. A poc els dies s'escurcen i el fred ens fa tancar més hores a casa. Inclús el so dels més petits va baixant de volum. No et mentiré. Aquí els dies passen a poc, vivim esperant. Esperant que la ràdio anunciï una notícia, esperant la carta vostra, esperant el retorn d'algú de vosaltres. Empenyem els dies al sobrevivir. Tot i això sé que no puc deixar-ho. A les ciutats les coses estan força pitjors. Els preus dels aliments estan altíssims i comença a costar trobar-ne inclús amb la cartilla de racionament. La meva cosina ve sovint a buscar alguna cosa i de moment m'he quedat jo amb la petita. Aquí es garanteix un plat a taula. Tenint-la ella, el Tibet està entretingut i les seves estones de joc i corredisses em distreuen de la realitat. Sé que segurament les meves paraules no t'omplin de mi, però espero que us serveixin per lluitar amb totes les forces possibles, pensa aviat i tornar a casa. La teva amiga que t'espera. Teresa. Disparar no és fàcil, però t'hi trobes. El so dels avions, les metralletes i els canons, i saps que no tens opció. Ben estirada de la trinxera. O ella i jo. Tinc tan clar per cobrar foc. Les meves idees no han canviat. I sí, la llibertat per tota la suor, la por i el patiment que estem vivint. Tu sabies que no seria fàcil, però en el fons tenies tan clar com jo que ens havíem d'aferrar amb les dents. Descrit des del cobert, algo d'aquestes dones en diuen els monegros. Aquell paisatge és pedregós, molt més sec que les nostres terres. I ja no hi ha gaire descans. Enmig de la batalla, són poques les estores de calma. Sé la sort que tinc de poder seguir el poble. Aquí tenim aliments i ens ajudem les unes a les altres. Sobretot ara que la panxa ja no em deixa caminar. Malgrat això, la divisió del país es fa més present cada vegada entre les cases. Mentre abans estàvem desitjoses de rebre alguna carta vostra o de veure arribar pel camí algú vestit de militar, ara és una angoixa. Les cartes no fan més que anunciar derrotes i ferides, i el vestuari militar tan sols corrobora la mort d'algú a
qui no podré contar raó. M'engraçarà l'Ebre, en un pont del Priorat que em diuen Vilella Alta. Estic sota les ordres de la tinente Remedios. Sí, sí, Teresa, una dona que ha arribat a ser teniente. És una dona amb visió i estratègia militars, enèrgica i forta. Continuem sent moltes les que fugirien massa servim a l'exèrcit. Hem après de pressa el funcionament militar i podem fer les mateixes tasques que ells. Almenys, aquesta batalla igualitària l'haurem guanyat. Barcelona sembla un formatge, l'Ena Foràs. No m'hagués imaginat mai que la mort cauria del cel. Expliquen històries de por quan sonen les sirenes antiaèries. Com molts corren cap als seus refugis. I com d'altres no hi arriben a temps. I les que sobrevivim a les bombes morim de gana a poc a poc. Tenim els nens raquítics, els avis moribuns. No tenim llet, farina, oblida que la carn no el deix. Alimento la petita amb la poca llet que em surt del pit. I reso perquè sobrevisqui. Són tantes les que no tenen llet per alimentar els seus fills. Estem sols. Tothom ens ha girat l'esquena. No tenim ajuda exterior, ni militar ni humanitària. Ni nosaltres ni vosaltres podem més. En aquesta guerra, els que no morim al front, morirem de gana. Hem de resistir. Tenim davant la batalla més important, la final de victòria, l'última, la definitiva. Però serem l'Ebre, Teresa. Creurem el riu i aixafarem els feixistes i els seus aliats com si fossin formigues. Ho farem penjant totes les morts del nostre bàndol. El ejército del Ebro rumbará, rumbará, rumbará. El ejército del Ebro rumbará, rumbará, rumbará. Anoche el río pasó, ay Carmela, ay Carmela. Rumbala, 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 y a las tropas invasoras, rumbala, rumbala, rumbala. Buena paliza les dio, ay Carmela, ay Carmela. Buena paliza les dio, ay Carmela, ay Carmela. Pero nada pueden bombar, rumbala, rumbala, rumbala. Pero nada pueden bombar, rumbala, rumbala, rumbala. Rumbala, rumbala, contraataques muy rabioso, rumbala, rumbala, rumbala. Deberemos resistir, ay Carmela, ay Carmela. Deberemos resistir, ay Carmela, ay Carmela. Pero igual que combatimos, rumbala, rumbala, rumbala. Pero igual que combatimos, rumbala, rumbala, rumbala.
por i la falta d'esperança em rosega per dins i et deixa secs. Hem de caminar cada dia amb molt de compte. Lluny de pobles i masies, orientant-nos com bonament puguem per acabar al nord, muntanya amunt. Hem d'arribar a la frontera, hem de creuar. Hem perdut la guerra i ja no hi ha lloc per nosaltres en aquesta terra. Les claus tanquen les cases. Les llàgrimes en silenci llisquen d'altres avall. Els que ja caminen carreguen alguna manta o farcer. Els que no, lligats al pit. Ja no marxa ningú amb carro o asa. Ara marxen els més humils, pa, aigua i a caminar. I les que ens quedem, observem rere la finestra. Amb cada família que fuig, arriba al poble un nou núvol gris, amb un aire pesat, ple de por i d'incertesa. Els nostres no tornen. Les dones estem soles. I endevinem què ens passarà. Ho xisclarem i després ho amagarem. Ho guardarem en silenci dins les nostres entranyes. Ho vomitarem només un cop, just després de ser esventrades, perquè acceptarem que és el nostre càstig, el nostre empresonament de guerra. Vaig aconseguir lloc en un camí. I vaig fer força quilòmetres sentint un sotrac de les pedres amb els ulls mig tancats. La por, la ràbia, la incredulitat i la tristesa m'envaïen sense ser capaç d'acceptar la realitat i sense entendre el que venia ara. A punt d'arribar a Figueres el camí va dir prou. Havíem de continuar la ruta a peu. Els camins i les carreteres eren plenes de gent. Dones. Nens. Ferits. Els animals esgotats i sense aigua ni aliment jeien morts a les cunetes encara enganxats als carros. Camionetes abandonades. Llaunes, mantes, sabates. Tot d'objectes que algú havia deixat de poder carregar. Com formigues grises i amb el cap cor fèiem camí cap a l'incert, lluny de casa, amb el dolor de la pèrdua i la vergonya de la derrota. Aconsegueixo ous, carn i alguna cosa d'obertura i m'acolico tot el forro que m'he cosit a la jaqueta, la brusa, la faldilla. Carrego un farcell amb peles, com si anés a casa d'algú a cosir i prenc el Quimet i a la nena. Un cop al tren, reparteixo els paquets estratègicament. Sé que el que faig em podria portar problemes i no voldria que les criatures haguessin de viure una situació desagradable amb els guàrdies civils. Quan arribo a la ciutat, sí, he de dirigir-me. Aquí l'estaperro està ben pagat i amb això vaig tirar. Puc donar llet a la petita i algun tall de cansalada per mi, pel Quimet. Sabem que no tornarem. Hem acceptat que la nostra fugida ens permet mirar enrere. És llunyada i silenciosa. Sé en el meu cap que ets mort, enterrat en algun camp o muntanya, però no puc arribar a sentir el meu cor. I em salta cada vegada que veig el carter mirant-me o sento la porta. M'hauràs de perdonar, però no els puc parlar de tu als teus fills. Em fa massa mal haver-los deixat sense pare, haver-los dut a un món gris, ple de ràbia i tristesa, un món sense esperança. La seva infantesa és dura, en silenci i solitud, i no puc canviar-ho. Intento cantar-los, fer-los manyagues. Suposo que ho faries tu si fossis. Però el cop de somriure els envenen les llàgrimes d'haver de viure sense tu, d'haver de viure sola, de que no tinguin una bona educació. Com la llibertat que vam viure, tot s'esmicola i desapareix.
este campo llegamos después de tanto andar. Hemos pasado la frontera a pie por carretera con todo nuestro hogar. Mantas, macutos y maletas, dos latas de conserva y algo de jabón. Es lo que hemos podido salvar tras tanto luchar contra el fastio invasor. Fuimos a enterrar para no comer. En mal año hemos entrado, ya no sabemos qué hacer. Nos tratan como apenados y nos gritan los soldados, ale, ale. Y pensar que hace 3 años España entera era una nación feliz. Abundaba la comida, no digamos la bebida, el trabajo y el parme. Había muchas ilusiones, paz en los corazones y mujeres a granel. Y hoy que ni cagar podemos, sin que venga Mohamed. Nos tratan como venados y nos pintan los soldados, ale, ale. Refugiados, que a este campo llegamos después de tanto andar. Hemos pasado la frontera a pie y por carretera con todo nuestro hogar. Mantas, macutos y maletas, 2 latas de conserva y algo de jabón. Es lo que hemos podido salvar tras tanto luchar contra el fastio invasor. Ya no sabemos qué hacer. Nos tratan como apenados y nos gritan los soldados, ale, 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 ale. L'oblit, la ignorància, és la protecció que els dono als meus fills. No els parlo del seu pare, ni de mi, del meu jo abans de la guerra. Abaixo el cap i callo, que no sàpiguen tot el que ens van prendre, el que ens van robar. A ells els vull vius, masses morts amb la dignitat intacta i un de plorar. A ells els vull en aquest món, al meu costat, a la terra. Si sense conèixer o ignorant el que va passar, m'hi conformo. Abans això que la mort per la lluita, per la dignitat, pel somni que les coses podien ser diferents. Han viscut la por, la ràbia, la tristesa i la desesperança a dins del meu ventre i a través del meu rostre. Ara els vull donar el silenci, perquè ara toca callar. Thank you.
se cayó tu nombre y se enterró tu recuerdo. ¿Qué ha sido de ti, Carmela, en medio de este silencio? ¿Dónde has estado, Carmela? Ay, Carmela, la de España. Ay, Carmela, la de hierro. Tu delito fue soñar y despertar de aquel sueño. Pero tu nombre ha quedado en la canción. Esperem que us hagi agradat, que us hagi emocionat
que el missatge arribi, que ens el feu extens, d'acord? I que de veritat que moltes gràcies per acompanyar-nos avui i us esperem a fora amb una miqueta a la cava per celebrar-ho junts. Gràcies.